Bueno, bona tarda a tothom, als que Bona. esteu connectats, i benvinguts al tercer cicle de cultura neurològica que organitzem des de la Fundació BAN, que en aquesta ocasió l'hem dedicat a l'esclerosi múltiple. En aquest tercer cicle, l'objectiu és parlar de la integració social, laboral i personal després del diagnòstic de la malaltia. Avui, per fer-ho, estem amb els següents convidats. Primer de tot, tenim la doctora Marta Fragoso, que és neuròloga del Consorci Sanitari de Terrassa. I ella ens parlarà sobre l'impacte en la persona després del diagnòstic i els canvis que es produeixen en la vida laboral, social i personal. Després ens parlarà la Gemma Font, que és treballadora social de la nostra entitat, de l'Avant. En tercer lloc, ens parlarà la Mireia Martínez, que és responsable de l'àrea d'inclusió laboral de la Federació ICOM. I, finalment, tenim com a convidada l'Anna Castro, que és una persona afectada per esclerosi múltiple. Llavors, si us sembla, agrair, abans de tot, la col·laboració en aquests cicles dels laboratoris Merck, de l'Hospital de Terrassa i també del Consorci Sanitari de Terrassa, que ens han ajudat a organitzar tot aquest cicle. Per tant, si us sembla bé, bueno, comentar-vos els que esteu connectats que podeu enviar les vostres preguntes, si voleu, a través del xat. Llavors, i jo, si us sembla, després de les ponències de cada un dels convidats, si els voleu fer unes preguntes, i si no, no hi ha problema. Si després us van venint preguntes i al final de la xerrada les voleu fer, doncs també les respondran. Vale, doncs, si us sembla, fem un canvi en l'ordre, d'último... I si et sembla, Gemma, no? Vale. Ens parles tu del tema de recursos socials. Bueno, hola, bona tarda a tothom. Jo us volia marcar una mica aquells aspectes o processos en què es pot trobar doncs, una persona amb esclerosi múltiple en tot el seu procés. Val? Us explicaré també al final una miqueta els recursos socials que es poden tenir en compte, etc. Però bueno, primer us faré un petit emmarcament. I no sé si jo puc compartir pantalla, això no ho he provat jo. Ah, mira, sí. Sí, perfecte. Sí, la veus, es veu, oi? Sí. Ara sí la puc... Ara. Ara. Us donaré una miqueta de dades, no?, que he trobat en diferents estudis, no?, per emmarcar una miqueta la meva ponència. No? Trobem doncs, que actualment hi ha quasi 50.000 persones en tot l'estat espanyol amb diagnòstic d'esclerosi múltiple, 9.000 d'aquestes les trobem a Catalunya. I una dada, no?, que salta una miqueta, no?, que a la vista és que 3 de cada 4 persones són dones, eh? És un 70%. I d'aquestes, unes 1.200 són joves entre 20 i 40 anys, val? O sigui, és un 80% les persones que són diagnosticades abans dels 40. És la segona causa de discapacitat neurològica en adults, joves, i la majoria de les persones afectades reben aquest diagnòstic en l'etapa més productiva i la més clau per desenvolupar-se a nivell personal, professional, laboral, etc. Clar, sorgeixen moltes preguntes, molts dubtes, no?, davant del diagnòstic, davant de tot aquest procés, no? Com orientaré el meu futur personal, el meu futur laboral? Sorgeixen pors, no?, la por a la progressió a la mateixa malaltia, por a la pèrdua d'autonomia, quins efectes tindrà aquesta medicació que m'estan proposant, com explicaré, no?, aquesta malaltia en el meu entorn. Per anar contestant aquestes preguntes o tots aquests dubtes, no?, us donaré idees del que ho pot facilitar o del que ho pot anar millorant per aconseguir, no?, tenir aquesta qualitat de vida en tot aquest procés. Per tant, serà important estar sempre informat de la malaltia, no?, de les possibilitats de tractament i autoconèixer i gestionar els símptomes, que ens facilitarà doncs, la nostra adaptació personal, laboral i social. Per mantenir aquesta qualitat de vida, com deia abans, durant tot el procés de la malaltia és important que la persona i el seu entorn més proper tinguin i busquin el suport necessari i que disposen de recursos i eines per anar reorientant la seva vida.
Un dels aspectes de tenir en compte, per exemple, no, és, i que és el tòpic, no, és mantenir uns hàbits saludables, no, sobretot en alimentació, deixar hàbits tòxics, no, practicar exercici físic diari, descansant, dormir les hores necessàries, evitar l'aïllament, que és molt important, i tot això ens ajudarà a minimitzar tota aquesta sintomatologia. En el suport, no? Què ens ajudarà també, no? Doncs també ens ajudarà, el fet d'estar informat ens ajudarà, no? Ens donarà les possibilitats, no? Ens anirà donant les possibilitats per anar reorientant aquesta vida, com deia abans, rebre aquest suport necessari, tant a l'entorn familiar i social com al laboral, al psicològic o al neurorehabilitador, no? Haurem d'anar valorant la situació de cada persona, no? La situació personal i física de cadascú, perdó, ja que moltes d'aquestes, no, les persones amb esclerosi múltiple podran continuar fent vida normal després del diagnòstic i d'altres necessitaran fer alguns canvis, eh? Per exemple, buscar suport emocional, no? Tornant al suport, no? Buscant aquest suport emocional i psicològic també ens ajudarà molt a enfrontar la incertesa en tot el procés, o, per exemple, dirigint-se a les entitats que vetllem, no? Com ara l'Avant, per millorar la qualitat de vida de les persones amb patologies neurodegeneratives, perdó, i ens donaran el suport, la neurorehabilitació, l'ajuda i les eines per adaptar-nos a aquest entorn. Per tant, aquest entorn, no? Aquest entorn social, és el que hem d'intentar mantenir, no? Mantenir aquestes relacions socials al màxim possible. Informar i formar el nostre entorn ens ajudarà a fer, doncs, aquests petits canvis i adaptacions que permetran seguir fent, doncs, la majoria d'activitats, no? La majoria d'activitats de lleure, d'oci, activitats esportives, culturals, etc. Un altre repte important que es troben els joves no amb esclerosi múltiple és l'escola, la universitat, la formació en general, no? Llavors, mantenir aquest entorn social de les classes amb suports, amb ajustaments o amb els suports adequats, ens faran que puguem seguir els nostres estudis, doncs, de certa manera. Portar una vida al màxim de normalitzada possible ajuda a conviure amb l'esclerosi múltiple i continuar treballant és un d'aquests aspectes importants en aquest sentit, no? De vegades la persona amb esclerosi múltiple podrà continuar treballant sense fer cap canvi i d'altres vegades haurà d'anar fent petits canvis durant tot el seu procés. Per exemple, adaptar el lloc de treball, demanar flexibilitat horària, demanar descansos, etc. No? Tot dependrà del tipus de feina, dels símptomes que es tinguin, etc. Una de les dades importants que he trobat, no, és que el 43% dels afectats deixa de treballar durant els 3 anys posteriors al diagnòstic i un 70% 10 anys després. No? Tot i que els avenços, no, els avenços estan canviant aquestes estadístiques, els avenços i l'atenció precoç i el trobar, no, i el començar amb tractaments el més aviat possible fan que modifiquen aquestes estadístiques, però continuem tenint, no, elevats tants percents, com esteu veient. I a nivell de recursos socials, a grans trets, no, us plantejo els més importants, o crec que són els que poden ajudar més o facilitaran més el dia a dia de les persones amb esclerosi múltiple, sobretot aquelles que doncs, cursen amb grans discapacitats o amb discapacitats que fan que no puguin mantenir, doncs, una vida normalitzada com fins ara, no? Una d'elles, per exemple, és les prestacions d'incapacitat laboral, no? O sigui, la persona, sabem que la principal característica de l'esclerosi múltiple és una malaltia del tot imprevisible, no? Els brots apareixen sense previ avís, és una malaltia degenerativa i, no? I cada vegada poden ser brots més acusats. Fa que no, tots aquests símptomes impossibilitin seguir exercint la nostra professió o seguir exercint la professió que teníem fins ara, no? Llavors, la persona amb esclerosi múltiple haurà d'anar-se plantejant el fet d'anar sol·licitant una incapacitat laboral permanent. Una capacitat laboral permanent és aquella que, no, que quan es veu reduïda significativament la nostra capacitat laboral, doncs és la que ens, no, la que ens donarà diferents graus. I pot ser, doncs, incapacitacions a nivell total, a nivells absoluts o parcials, no? Perquè potser hi ha només una part del treball que no podem exercir, no? Tot això
ens podem trobar la informació o ens podem dirigir a qualsevol oficina de la Seguretat Social que ens aniran informant. A nivell mèdic, a nivell rehabilitador, dintre de la xarxa, no, de la xarxa de salut existeixen doncs, recursos sociosanitaris o recursos rehabilitadors tant a nivell públic com a nivell privat. No? Ens oferiran tota aquesta part més rehabilitadora per anar millorant i estabilitzant símptomes. Un document o un tràmit que també és important a tenir en compte doncs, és el certificat de discapacitat, no? Que és un document que resulta útil per obtenir serveis d'informació i assessorament en tot el procés, valora, no?, quines són aquelles capacitats de la persona doncs, que han quedat més reduïdes o més mermades, que diuen en castellà, no? I ofereix a la persona diversos recursos socials per millorar la seva qualitat de vida, així com eines de suport personal, a part de beneficis fiscals, recursos socials en general, de suports persones, com deia, a nivell de suports laborals, suports educatius, ajuda a la mobilitat, a l'accessibilitat, entre d'altres ajudes tècniques. Això és un document o és una valoració que ens fa la Generalitat de Catalunya. Ens hem de dirigir directament a la Generalitat de Catalunya. L'altre recurs que també hem de tenir en compte és la resolució de dependència. És una llei estatal, és la Llei de Promoció i Autonomia Personal i d'Atenció a Persones en Situació de Dependència. És aquella que ens hem, no?, que és quan es veu, no?, la persona es troba ja en una situació de falta d'autonomia important. És una valoració que també ens fa la Generalitat de Catalunya en la que ens determinarà quin és el nostre nivell de necessitat a nivell d'ajuda de tercera persona, no? Llavors, en funció del grau que ens donguin i de la capacitat econòmica de la persona, podrem disposar o ens podran donar o ens podrem beneficiar de diferents serveis assistencials, com a l'atenció domiciliària, assistència personal, en el cas que sigui necessari d'un centre de dies i centres residencials, etc. O bé una prestació econòmica per cobrir aquestes despeses en la cura. Evidentment, com a recursos socials, existim, no?, les diferents entitats socials que formem, no?, la xarxa i l'entorn, com ara l'Avant, no?, que treballa en un model d'atenció integral a les persones afectades per malalties neurològiques i a les seves famílies, cobrint totes aquelles necessitats al llarg del procés. I sempre aconsellem dirigir-vos als serveis socials, no?, de zona. És el primer recurs que tens i el primer recurs que tens a l'abast, no?, i pròxim. Són els serveis socials de cada ciutat, que ens corresponen per barri o per ciutat, en funció del gran que siguem. I és on es podran tramitar tota aquesta sèrie d'ajudes que jo us he anat comentant fins ara. Certificat de discapacitat, llei de dependència, atencions domiciliàries, teleassistència, etc. I a part d'ajudar-vos a tramitar-les i gestionar-les, també us aniran donant assessorament i orientació durant tot el procés. I gràcies per escoltar-me. Doncs moltes gràcies, Gemma, per la presentació. Crec que de moment no tenim cap pregunta, d'acord? Mm-hmm. D'acord. Jo sí que volia afegir, de la presentació que has fet, Gemma, hi ha una cosa que m'ha sorprès molt, perquè sí que ja sabia, no?, que a nivell laboral reincorporar-se al lloc de feina després del diagnòstic és difícil, però clar, les dades espanten una mica. No, que als 3 anys, no, has dit el 43% dels pacients no es reincorporen i arribem fins al 70% dels pacients als 10 anys, quan estem parlant d'una població que realment és molt jove i que està en edat laboral, les són dades que realment preocupen, no? Llavors, suposo que la Mireia ens parlarà una mica més de... La Mireia ens ajudarà a entendre-ho, sí. Sí. No, però realment són dades que preocupen. Mm. Sí que m'ha agradat molt, Gemma, tot i que aquest tercer cicle l'hem enfocat més al tema laboral, perquè ja en els anteriors hem parlat d'altres temes, però sí que m'ha agradat que hagis parlat, i per si hi ha algú que no s'hagi connectat en els altres cicles, hi ha dues coses que jo penso fonamentals també, tot i que ara ens dediquem al laboral, que és el tema d'informació, que és important que aquests pacients rebin informació, que els familiars rebin informació, perquè a vegades això, no?, per desconeixement,
no? Per no saber de quins recursos disposem, doncs pot ser que la persona es quedi realment sense treballar, pensi que ja no hi ha futur, i clar, si demanes informació i demanes recursos, t'adones que no, que realment hi ha opcions, no? I l'altre, el tema de la socialització, que tot i que ja ho hem dit en anteriors cicles, a mi m'agrada molt remarcar-ho, no? De dir que aquestes persones no s'han de trobar soles, han de veure que realment hi ha recursos, que hi ha altres persones que estan en la seva mateixa situació i que és molt important, estar integrat dins de l'àmbit social. Doncs moltes gràcies, Gemma. I crec que ja tenim solucionat el problema amb la doctora Fragoso. Creo que sí. Llavors, jo... Marta, estàs aquí, no? Sí, sí, ¿me oís ahora? Sí, ¿no? Perfecto. Pues si te parece ahora sí, te doy la voz, ¿vale? Vale, yo creo que tiene que quitar su presentación, sí, Gemma, ¿no? Sí, lo estoy intentando. Arriba, ¿no? ¿Cómo dejo de...? Está compartiendo pantalla. Arriba, aquí, ¿no? Aquí, dejar de... Ara, perdón, ¿eh? Vale. A ver. Perdonem. Se complica el asunto, ¿eh? No. Se me complica la cosa hoy, ¿eh? ¿Es la opción de compartir pantalla, Marta? Sí, lo que pasa es que no me lleva al escritorio del ordenador. O sea, yo ya he usado... A ver... O no sé cuando verlo. Le dices compartir pantalla, te da varias opciones. Bueno, se te abre una pantallita con varias opciones. iPhone. Aquí, bueno. ¿Sí? ¿Se ve bien? No, no. Deja de compartir pantalla otra vez. Vale, ahora vuelve a compartir pantalla. Pero tienes que escoger el PowerPoint, ¿lo tienes en PowerPoint? Sí, sí, sí. Y ahora sí. Vale. Ahora sí. ¿Ahora? Ahora sí. Vale, se está poniendo difícil la cosa, ¿eh? A ver si al final... No, ya está. Bueno, pues nada, primero de todo quería agradecer a la Fundación Avant Neurología que me haya dado la oportunidad de participar en esta tercera jornada de cultura neurológica sobre la esclerosis múltiple. No, el tema que tratamos hoy, que ya ha empezado la Gemma, sobre la integración social, laboral y personal después del diagnóstico, yo creo que es un tema de suma importancia y muy interesante. Y cuando te pones a investigar, pues me parece más interesante se me ha hecho. No, está claro que se ha progresado mucho en las últimas décadas en el conocimiento y el tratamiento médico de esta enfermedad, pero hay muchos aspectos sociales insuficientemente pues, conocidos por los pacientes y por la sociedad. Cuando, o sea, la salud definida por la OMS, pues es el bienestar, ya lo dice, físico, mental y social, o sea, no es solo la ausencia de una enfermedad. Y el cuerpo y la mente van unidos, es decir, como ya podemos presuponer, la mente se verá afectada cuando hay una enfermedad. Cuando se hace un diagnóstico de una enfermedad, ya sea en principio cual sea, pero más en las enfermedades crónicas, pues supone unos nuevos retos para las personas, ¿no? Y es un impacto psicológico importante y lo vemos en las consultas en el día a día al dar un diagnóstico. Y la familia, podemos decir que es el marco natural donde cursa esta crisis, ¿no? Porque realmente es una crisis lo que ocurre. Por lo tanto, hay un engranaje, una interrelación absolutamente compleja entre lo que es la enfermedad, el estado emocional y el entorno familiar o social. Al final, como hablamos en muchas enfermedades crónicas, no es un individuo enfermo, sino una enfermedad de toda una familia y de un entorno. Siempre se habla de diferentes etapas cuando hay un diagnóstico, ¿no? Siempre hay una etapa inicial de resistencia en la que el paciente pues, se resiste al diagnóstico, ¿no? Hace una negación, ¿no? Esto no me puede estar pasando a mí. Luego pasa una fase de ira, de rabia, de frustración, ¿no? Donde se buscan culpables. Posteriormente hay una fase que se llama de negociación, ¿no? Se hacen preguntas, ¿qué hubiera pasado si yo hubiera hecho esta cosa? Y si hubiera hecho esta otra, ¿no?
Y finalmente, pues hay una fase de aceptación, cuando ya la realidad es la que es y no se puede luchar, ¿no? Y hay que resistirse, y aquí pues puede invadir una tristeza. Yo creo que todas estas etapas son etapas normales, ¿no? Y que básicamente hay que pasar por ellas, ¿no? Quizás se pueden convertir en patológicas si se prolongan o si se queda uno pues estancado, digamos, en lo que es la rabia o la frustración o en la búsqueda de culpables, ¿no? Entonces, con esto queda claro que hay un impacto a nivel personal muy importante de una enfermedad que ya hemos dicho que es una enfermedad crónica, que es heterogénea, es decir, que hay síntomas muy diversos, a cada persona se le puede manifestar de una manera, que la evolución, una vez que te hacen el diagnóstico, es una evolución impredecible, no sabemos qué va a pasar, voy a acabar en una silla de ruedas, no voy a acabar, estaré discapacitado mañana, esto será dentro de 20 años, y una enfermedad donde también tiene su relevancia el hecho de que la mayoría sean mujeres, ¿no? Con la peculiaridad que esto implica para la afectación. Entonces, la edad en la que ocurre hace que el impacto sea importantísimo pues desde un punto de vista personal, familiar y social, ya que interfiere lo que es pues en el desarrollo vital y laboral de forma muy notable y altera todos los planes de las personas en la fase más activa de sus vidas, ¿no? O están estudiando, o van a empezar a trabajar, en época de edad fértil, de buscar un embarazo, o en la época de buscar una familia. Es decir, es una época de la vida muy crítica en la que viene esta enfermedad, que sabemos que es de personas jóvenes, ¿no? Después de la epilepsia, pues es la segunda enfermedad neurológica crónica más frecuente. Y después de los accidentes de tráfico, la causa más frecuente de discapacidad en personas jóvenes. Investigando sobre este tema, que como podremos ver con los datos que voy a exponer a nivel de neurología de la consulta, pues nosotros también estamos aprendiendo de esto, ¿no? No sabemos de todo, pues me encontré este documento, que es el libro blanco de la esclerosis múltiple, que se publicó o salió a mediados del año 2020, que es un estudio independiente promocionado por la Universidad Francisco de Vitoria de Madrid y avalado por la SEN y Esclerosis Múltiple España, que lo que básicamente se hace es tomar una muestra representativa de cada comunidad y se le hacen una serie de cuestionarios a los pacientes para conocer sus deseos y qué necesidades hay a nivel de lo que es la asistencia global de la esclerosis múltiple, ¿no? Entonces, quizá lo único así más criticable desde el punto de vista de las conclusiones, que quizá mi opinión es que la N, o sea, el número de personas entrevistadas, podría ser aún mayor, es alrededor de unos 500-600 pacientes, pero sí que se pueden sacar una serie de conclusiones de todos estos puntos que aquí ponemos y que yo me centraré más en una serie de aspectos a nivel del empleo y del aspecto social, que es lo que nos trae hoy aquí, ¿no? Entonces, lo que está claro es que se pasa de un modelo de la medicina, de un aspecto más biológico y únicamente de la enfermedad, a un aspecto más global, donde se tiene en cuenta todo el entorno social del paciente. Y de estas conclusiones se saca que debería haber un modelo biopsicosocial de atención y cuidado, ¿no? Entonces, la atención sanitaria debe o debería extenderse a los familiares y a los cuidadores. Yo creo que esto ya Gemma también ha comentado algo. El apoyo emocional es fundamental, yo creo que todos estaremos de acuerdo. Y debe haber estrategias o planes o medidas para intentar conseguir el mayor nivel de funcionalidad física, psicológica y social, porque esto tiene una repercusión directa en lo que es la calidad de vida y la independencia, y por lo tanto de la integración activa y plena en la sociedad. No se puede pasar por alto, ¿no?, la vulnerabilidad de este colectivo, ¿no?, y lo que decía antes, al que hay que añadir la vulnerabilidad de género, ¿no?, porque hay 3 mujeres por cada un hombre afectados de esclerosis múltiple. Y debería haber o estimular políticas encaminadas a reducir el estigma social, es decir, la protección social, porque es un hecho que las enfermedades crónicas neurológicas, pues esto existe, ¿no? La esclerosis múltiple no se libra. Y lo sanitario y lo social, lo médico y lo social, pues deberían unirse para actuar de una manera sinérgica. A nivel del empleo, yo también he encontrado datos, igual no los mismos que ha expuesto Gemma, pero que van a reflejar lo mismo, ¿no? Fijaros que como dato positivo se considera pues que la mayoría de los pacientes que han sido encuestados refieren haber trabajado en algún momento de su vida, ¿no? Esto se considera un aspecto positivo, pero hay muchos otros aspectos que son negativos, ¿no? Más del 50% reconocen que su situación laboral ha cambiado a raíz del diagnóstico y que dejar de trabajar supone un impacto muy negativo en lo que es su autoestima.
solo un tercio habían sido informados de sus derechos laborales a nivel de la empresa, ¿no? Yo creo que son datos significativos y que deberíamos todos intentar, pues, luchar por cambiar esto, ¿no? Solo menos de un cuarto de los pacientes han recibido asesoramiento profesional para el desarrollo de su trabajo. Menos del 50% han recibido información de su neurólogo de que podría haber cambios en el trabajo o otras oportunidades a raíz del diagnóstico, ¿no? Y alrededor de un quinto, o sea, un 20%, tienen algún tipo de servicio que les ayuda a seguir trabajando cuando la enfermedad progresa o están más discapacitados. Estas son conclusiones, ya digo, que el libro este, o sea, yo lo tengo aquí, también se puede encontrar por internet lo que son las conclusiones más significativas, pero como vemos, la mayoría de las conclusiones, pues, realmente son negativas, ¿no? Los gerentes de personal o los jefes, ¿no?, conocen la enfermedad o están informados o pueden saber que se pueden cambiar ciertas condiciones de trabajo para mantener el trabajo, que, como hemos dicho, fomenta la autoestima, solo en un 25% de los casos. Y solo uno de cada 10 pacientes se ha adaptado a su posición laboral cuando la enfermedad ha progresado. La verdad es que es bastante deprimente conforme lo explicas, ¿no? Pero esto, había un libro blanco del 2007, ¿no? Y sí que vemos cierta evolución en estos 10 años que han pasado de la primera encuesta a la segunda, ¿no? En general, los datos demográficos son los mismos, ¿no? Es decir, los pacientes son iguales hace 10 años que ahora en cuanto a edad, sexo, estado civil, nivel educativo y en cuanto a lo que es la calidad de vida, con ciertas mejorías, ¿no? Sí que se ha mejorado en el concepto este tan de moda de la independencia y el empoderamiento, ¿no? Más de un 90% de los pacientes expresan que han sido partícipes en cuanto a su enfermedad, las decisiones relacionadas, pues, con su tratamiento, ¿no? Y esto yo creo que es una parte positiva, hay una implicación más activa en todo esto. Laboralmente son más activos, el paciente del 2020 es más activo que el que era en el 2007, y disminuye a solo un tercio los que dejan de trabajar por síntomas relacionados con la esclerosis múltiple. Un poco un dato un poco diferente al que nos ha presentado Gemma, pero vamos, tampoco muy alentador, ¿eh? Los avances en cuanto a las ayudas a los cuidadores, a la familia, o sea, se han quedado iguales o incluso han disminuido, ¿vale? Sí que hay cifras similares, pero que esto tampoco es bueno en cuanto al apoyo institucional que reciben los familiares en cuanto a la información y la formación, ¿eh? Y disminuye el acceso de los cuidadores a programas de descarga y descanso, o sea, un dato que, aunque es igual, tampoco es nada positivo. Y sí que ha habido una mejor información a nivel, pues, de los jefes de las empresas, de la información de la formación que puedan tener o conocer los recursos o las adaptaciones que se pueden hacer este tipo de pacientes, ¿no? Pero como ya habíamos dicho, las cifras son 20-25%, o sea, yo creo que muy lejana a lo que es deseable. Es parecido a la proporción de aquellos que sufren dificultades económicas en el 2007 que en el 2020 a raíz del diagnóstico, pero esto no hemos entrado en profundidad, pero lo que dice este informe de encuesta es que prácticamente los gastos económicos corren a cargo del paciente y de sus familiares, ¿no? Las ayudas económicas o necesarias no son nada deseables. No se modifica significativamente las opiniones relacionadas en cuanto al nivel de ayuda que pueda haber o a la complejidad de los trámites. En esto estamos igual, y que era una pregunta que yo le hubiera hecho a Gemma o lo quería hacer, ¿no? Si no consideraba que los trámites en el fondo son realmente complicados, ¿no?, para los pacientes. Y sí que disminuye un poco más de la mitad el número de encuestados que opina que las medidas legales de protección a los discapacitados son poco efectivas, ¿no? Entonces, la realidad es que, después de revisarme el tema, es que queda mucho, mucho, mucho camino por recorrer, ¿no?, a nivel de lo que es el aspecto de social y de empleo, ¿no? Y sí que completamente de acuerdo en que la atención al paciente con esclerosis múltiple, pues, no debe estar solo centralizada en la enfermedad y en el médico, sino que debería ser algo mucho más amplio, pero claro, todo esto debe ir acompañado de una mejora de los recursos, que yo creo que no los hay, ¿no? También, como dato que sí que yo también veo en el día a día y que no he reflejado aquí porque sale un poco de lo social, es que una de las mayores dificultades que también encuentran los pacientes es el acceso a la rehabilitación y la fisioterapia, ¿no?
Por ejemplo, en España no está contemplado la rehabilitación de manera continuada en los pacientes crónicos, ¿no? Entonces ya el acceso es difícil, pero que cuando acceden sabemos que va a ser limitado en el tiempo y como los recursos cada vez son menos, pues más limitado todavía, ¿no? Entonces, bueno, yo encantada de haber hecho esta revisión, me ha gustado mucho hacerla, ¿no? Pero la realidad es que lo que yo he expuesto básicamente es un poco triste, ¿no? Y gracias. Muchas gracias, Marta. Tienes toda la razón, ¿eh? Yo cuando he puesto los datos ahí, digo, realmente, bueno, todavía veo más la necesidad de hacer ciclos como este, ¿no? Decir, los números son horrorosos, ¿no? Pues tenemos que hacer algo, o como mínimo que sirva para que la gente, ¿no?, que está afectada de la enfermedad, vea que hay cosas por hacer y que a veces por el desconocimiento no se hacen, ¿no? Entonces es bueno difundir estas cosas. También tengo que agradecerte muchísimo, Marta, tu presentación, porque me ha encantado que hayamos invitado a una neuróloga y no nos haya hablado, ¿no?, de la parte esa más médica, ¿no?, que es un poco la más pesada, de todas estas cosas que ya lo hemos hablado, ¿eh?, en las otras ocasiones, pero que me ha gustado mucho la visión esta que le has dado de la sinergia esta entre lo médico y lo social. Es que yo también pienso que es básico, que muchos pacientes cuando nos llegan a nosotros, ¿no?, como entidades sociales, vienen con esa misma demanda, es decir, es que vale, me han hecho un diagnóstico, pero yo no sé qué hacer, ¿no? No sé ahora qué hago con esto, ¿no? Puedo seguir, lo que decías, ¿no?, puedo seguir trabajando, ¿no? Yo creo que falta mucha formación e información, pero no solo, o sea, en el médico, ni siquiera en los servicios sociales, ¿no? Por ejemplo, las empresas, ¿no? Mm. O sea, a mí hay pacientes que me preguntan, ¿lo digo en la empresa o no lo digo?, ¿no? Y tú te quedas así, pues yo qué sé, ¿no? Porque es que habrá empresas que con la reforma laboral igual lo dices y es peor, o igual no lo dices y es peor, ¿no? Y sí que yo sí que algunos pacientes, dentro de mi desconocimiento, les informo que yo entiendo que las empresas están obligadas ante una enfermedad a intentar adaptar tu trabajo o adaptar tu puesto de trabajo dentro de la empresa, ¿no? O intentar buscar una solución, pero esto yo creo que es nefasto. Y lo que también me lo creo, y de verdad me lo creo, es que trabajar aumenta la autoestima y la integración social. Y son pacientes muy jóvenes, o sea, yo ir directamente a conseguirlas solo, perdón si hablo de cosas que no sé, solo las ayudas sociales, ¿no?, para no trabajar, no, yo creo que hay que fomentar trabajar, ¿no? Tienen un recorrido de vida enorme, o sea, quedan impactados emocionalmente, ¿no? Si no consiguen normalizar su vida, ¿no? Tenemos la suerte, pues por el tema de los últimos 10-15 años con los tratamientos, que yo creo que la historia natural sí que ha cambiado un poco de la enfermedad, ¿no? Y la edad, los pacientes están menos discapacitados que hace 15 o 20 años. Mm. Muchos son pacientes jóvenes, sí que es verdad que hay los síntomas silentes estos, ¿no?, que no sabemos medir, la astenia, la fatigabilidad, que seguramente supongan un problema en el día a día y que tampoco sabemos solucionar, pero que son personas que se pueden intentar integrar en la sociedad, ¿no? Y falta mucha información, pero de todos los profesionales en este aspecto. Mm. Y muy interesante lo que dices, que a veces separamos, ¿no?, lo que es emocional y lo que es laboral, pero es que va totalmente ligado, ¿no? Si yo no puedo trabajar emocionalmente, esto me va a hundir, ¿no? Mi autoestima, lo que has dicho, ¿no?, se rebaja. Entonces es una manera de fomentar y ayudar psicológicamente a estos pacientes, simplemente dejando que trabajen o adaptando su puesto de trabajo. Mireia, em sembla que tens un gran repte, ¿eh?, a la teva xerrada. Y Marta, le querías hacer una pregunta a Gemma, ¿no? Bueno, yo siempre tengo la curiosidad, ¿no?, de los trámites, ¿no?, que hay que, bueno, no sé si llamarlos sociales o no, ¿no? No sé si se quedan encallados ahí los pacientes, ¿no? Igual que cuando yo explico un tratamiento, muchas veces ves que ahí a veces hay dificultades de comprensión, porque al final la persona está muy nerviosa, no está atenta, no es capaz de seguir ese hilo porque le estás informando mil cosas, y yo la verdad es que veo los papeleos, los trámites, las cosas que hay que aportar y digo, no es nada fácil, ¿no? Bueno, es una de las partes, ¿no?, es una de las partes que trabajo con, sobre todo con las familias y, ¿no?, y la persona, porque no son fáciles, o sea, es algo engorroso, es algo que cuesta mucho primero entender, luego dónde tengo que ir, dónde tengo que presentar este documento y el otro, y ahora me van a pedir un informe, ahora tengo que pedir otra vez visita al médico, ahora, ¿no?, y es como que van bastante, o sea, ya con el diagnóstico, ¿no?, como decías, sí, como decíais
hasta ahora ya es un impacto, ya todo lo que viene después que tienen que tramitar y que tienen que hacer todavía son más barreras y son más farragos, ¿no? Més farragós, que es diu en català. Y les cuesta bastante y además que son lentos, o sea, son procesos lentísimos actualmente. La pandèmia, a més, ho ha donat, no? A més, ho ha paralitzat encara més. Llavors, encara és més lent tot, no? I està bé el que comentaves, que és important que les empreses tinguin la formació i la informació. Jo també soc partidària d'això. Moltes de les empreses, les reaccions que tenen o el no saber és per això, és per la falta de formació i d'informació. que no tenemos, no sabemos cómo atender, ¿no? Cuando nos dicen tengo esclerosis múltiple, pum, es, ¿no? Es miedo, es no es al desconocido, a no saber, y las empresas tiran para lo fácil, ya lo sabemos, ¿no? Ya supongo que Mireia también nos lo va a explicar. A nivel legal pueden perfectamente despedir a alguien simplemente porque hay un bajo rendimiento. Entonces, a partir de aquí, pues ya lo digo todo, ¿no? Pero sí, tiene razón. Es muy lento y es muy, muy costoso para las familias. Gracias. Molt bé, doncs, Mireia, la responsabilitat que ha caigut, ens has d'aclarir moltes coses que han anat sorgint, molts dubtes. Doncs et cedeixo la paraula. Estàs déu-n'hi-do, eh? No sé jo si a aquestes hores de la tarda ja tinc la neurona a tope per fer-ho o no. Bueno, ho intentarem. Doncs vinga, a veure si aconsegueixo també compartir pantalla, que avui les tecnologies ens estan boicotejant una mica. Vale. Tot correcte, es veu bé? Sí, perfecte. Genial. Doncs mira, la primera. En primer lloc, doncs això, moltíssimes gràcies per comptar amb Ecom i amb mi concretament per aquest tema que és, com ja hem comentat i hem pogut veure, complex, desmoralitzador moltes vegades, però també molt engrescador. En el sentit de que és això, no? que si veiem les coses en perspectiva, doncs sí que hi ha hagut avenços. No? És a dir, que jo sempre dic, i quan ho parlem amb l'equip, sempre diem que estem fent transformació social i que molt probablement els grans canvis no els veurem nosaltres. No? És a dir, que estem treballant per qui ve darrere, per qui, doncs això, no? que tinguin una millor qualitat de vida i molts més drets els que hem tingut nosaltres i els que vam tenir els nostres predecessors i les nostres predecessores. No? Per tant, això hem de tenir un compte, no? Que hem de picar molta pedra, però escolta, no ens esgotarem pas. Aleshores, res, faré quatre pinzellades així de qui som i de com entenem nosaltres el procés d'inserció laboral. Una mica, doncs això, farem un repàs també de quins són els agents implicats i quin paper tenim les persones que estem afectades amb un diagnòstic d'esclerosi múltiple. Val? I després, a partir d'aquí, doncs, quins reptes tenim, quins mites ens comencen a copsar, quins són els nostres drets per poder-los defensar, per on comencem amb tot plegat, no? Perquè sempre és un moment doncs el que hem comentat, no? Que en les intervencions prèvies, que és un moment doncs, de no saber i ara què faig, no? I aleshores, bueno, doncs tot això hem de poder-ho anar resolent. Doncs nosaltres portem 50 anys treballant per la defensa dels drets de les persones amb discapacitat. El nostre paradigma és és a dir, que ens basem en els drets que recollits en la Convenció de la ONU dels drets de les persones amb discapacitat. Val? Per tant, doncs, defensem tots els drets. Per què? Perquè estan interrelacionats al final, no? És a dir, el que ja hem comentat algunes de les coses, no? És a dir, difícilment aconseguirem una inserció laboral exitosa si no hi ha un sistema de salut que sigui prou flexible, àgil, etcètera, etcètera, que doni suport a la qüestió sanitària, no? I la pròpia de salut de la persona, o un sistema d'educació que també doni resposta i m'ajudi, sobretot quan estem parlant de diagnòstics en etapa d'adult jove, doncs que no sigui també doncs, flexible, amb el suport que necessiti, amb les adaptacions, etcètera, etcètera, no? El tema d'accessibilitat, doncs el mateix, no aniré a treballar a depèn on sigui si els transports no són accessibles. Per tant, al final, tots els drets estan interrelacionats i, per tant, doncs, hem d'estar-hi doncs, fent incidència en tots aquests apartats perquè, al final, fan que puguem o no tirar endavant la nostra vida.
Nosaltres, com a serveis d'inserció laboral, abastem Catalunya, ho fem o bé perquè prestem nosaltres mateixos el servei, o bé perquè teixim aliances amb altres entitats que també treballen en la defensa de drets de les persones, perquè el que volem són serveis de proximitat. Volem que siguem professionals que coneguin el seu territori, que coneguin els recursos que hi ha, on estan les dificultats en el dia a dia, doncs, coses molt quotidianes, no? És a dir, doncs, que des de la centralitat de Barcelona moltes vegades no es veuen, no? És a dir, què passa quan vull anar a comprar el pa, què passa quan el meu servei de referència mèdica està en un altre lloc i si estic treballant haig de demanar un permís que en el conveni col·lectiu posa que és de mitja hora, però jo necessito una hora i mitja perquè haig d'anar amb transport públic i necessitaré doncs, tres vegades més per anar i tornar. Això què passarà? M'ho descomptaran de la nòmina? Ho hauré de recuperar? Vull dir, totes aquestes coses són importants que els equips que estiguin acompanyant les persones coneguin aquestes realitats, que estan molt arrelades al dia a dia, a cada territori, perquè malauradament també hi ha molta desigualtat territorial. I això és així a Catalunya i a tota Espanya. Per tant, doncs, bueno, doncs, també és un tema que hem de tenir en compte. No? Per tant, doncs, això, superimportant el que dèiem, el treball en xarxa, val? Entre totes les xarxes. Mèdiques, socials, públiques, privades, ens hem de conèixer, hem de sumar esforços, perquè si no, no tirem enlloc. Val? Perquè al final tenim sempre una visió parcial de la situació i les nostres possibilitats de donar resposta són molt limitades. Per tant, doncs, hem de poder, doncs, mica en mica, doncs, anar enfortint-nos i anar coneixent-nos perquè qui pugui incidir a que la situació canviï, doncs, que ho faci. Val? Per tant, com a servei d'inserció laboral, el que fem fonamentalment és estar molt al costat de les persones i de les empreses, perquè un sense l'altre no funciona. Val? És a dir, les persones han de fer el seu procés, però l'empresa també ha d'obrir la seva ment. Val? Que al final les empreses també són persones, eh? No ens oblidem d'això. No? Estructurades, amb uns codis, etcètera, etcètera, però al final són persones també les que estan a dins de les organitzacions. Per tant, doncs, hem de poder fer que obrin la ment i que entenguin que hi ha realitats més enllà del que cadascun d'ells o d'elles està vivint. Per tant, per accedir a qualsevol servei d'inserció laboral, que això també és molt important, simplement s'ha de trucar a la porta, s'ha d'agafar un telèfon, s'ha d'enviar un correu electrònic. No hi ha més, no hi ha més. Val? Sí que és veritat que el que pot passar és que en algun programa concret, algun recurs molt concret i tal, doncs ens diguin doncs, que hem d'estar a l'atur o que ens diguin que hem de tenir el certificat de discapacitat o que ens diguin que doncs, això que hem de derivar, que ens han de derivar del servei local d'ocupació, per exemple. Però en general, tota aquesta part, després de paperassa que s'ha de fer darrere, ja l'arreglarem. L'important és que qualsevol persona que vulgui cercar feina i vulgui fer aquest pas, que es posi en contacte amb el servei especialitzat. No té més misteri. I a partir d'aquí anirem desplegant. Per tant, què és el que fem? Doncs fem unes accions amb persones i unes accions amb empreses. I tenim personal, totes les entitats, no només ECOM, les entitats que ens dediquem a la inserció laboral, tenim personal que està especialitzat en acompanyar les persones i uns altres que estan especialitzats en les empreses. Perquè també hi ha uns marcs normatius i d'obligacions legals que s'han de conèixer i que hem de complir tant les empreses com les persones. Per tant, doncs, és important que això també ho tinguem en compte. Pel que fa a la persona, és molt important, i més quan estem parlant de diagnòstics que arriben en un moment clau de projecte de vida, no? de que se suposa que has de seguir aquesta línia estàndard meravellosa que la nostra imaginària està, no? de estudiaré, després aniré a aconseguir un treball, aconseguiré el meu pis, no? És a dir, aquesta vida fantabulosa que tothom aspirem a tenir, que després haurem de veure quan arribem a tenir-la. Que això seria un altre tema, no? Però el primer que hem de fer és això, és fer aquesta aturada, veure realment quin és el meu projecte de vida. No el que se suposa que jo vull, que m'han dit, que s'espera de mi, cap on vull anar, no? És tu què vols? Realment què vols? Quines són les teves prioritats? Què és allò que t'agrada? Allò que et motiva? Allò que et mou? Val? I a partir d'aquí anirem fent. Val? Perquè al final ha de ser significatiu per tu i al final és la teva vida i per tant l'has de poder sostenir tu.
Val? Vull dir, ningú veurà, viurà la teva vida per tu. Per tant, doncs és important que doncs això, prenguis les teves decisions, que t'equivoquis totes les vegades que facin falta, no? I que tinguis les estratègies també per aprendre d'aquestes errades que puguis cometre, perquè et faran més fort, et faran més sàvia i, per tant, tiraràs endavant. Vull dir que mai l'encertem a la primera. No trobem les solucions sempre i les situacions ideal a la primera. Per tant, doncs, l'important és això, és donar-te l'oportunitat d'anar provant, d'anar-te descobrint i anar-te adaptant i flexibilitzant. No hi ha més. Les feines d'aquestes de per 40-50 anys per tota la vida no existeixen. I no existeixen per ningú. Per tant, doncs hem de poder-nos adaptar constantment. Per tant, doncs hem d'estar sempre obertes a doncs això, millorar les nostres competències, millorar les nostres capacitats tecnològiques, cercar feina, demanar acompanyament quan el necessitem. No passa res si demanem ajuda. Al contrari, sempre mirades externes ens obren una altra perspectiva que podem agafar o no, però sempre ens ajudarà a remoure coses. Val? I molt important també és el tema del seguiment de la inserció. Val? És a dir, quan aconseguim una feina, el que dèiem, les vides no són lineals, van canviant per multitud de coses. Hi ha moments molt crítics. Per exemple, no, el que a més dèiem, que comentàvem, no, és a dir, ja l'esclerosi múltiple afecta sobretot a dones o majoritàriament a dones. Per tant, hi ha moments de maternitat, de lactància, de cura de fills, etcètera, etcètera, que poden haver-hi, és a dir, que també és una opció personal de cada dona. Val? Però, ostres, si això li sumem també a estar una feina, és què passarà amb tot això? Com ho comunico? Com no comunico? Si tinc un embaràs de risc i em diuen que has d'estar tot l'embaràs al llit o fent repòs. Vull dir, són totes aquestes coses que poden anar sortint. Per tant, doncs, cap problema, l'equip professional està darrere per anar acompanyant tot això i anar plantejant tots els dubtes per anar-los resolent. No hi ha més, eh? Vull dir que al final es tracta d'això, de tenir un espai per anar abocant tots aquests dubtes i poder anar construint doncs això, el teu propi projecte de vida. Val? I amb les empreses, del que es tracta sobretot és doncs, el que dèiem primer, de veure en el mercat de treball cap a on s'està anant, és a dir, on estan havent oportunitats, on hi ha sectors que també sabem que tendeixen a desaparèixer, val? O ocupacions concretes, no? Llocs de feina que tendeixen a desaparèixer. Per què? Perquè també serà important que tothom ens puguem avançar això, no? Perquè també és molt dur començar a fer una ocupació que saps que en 5-10 anys probablement deixarà d'existir perquè pel motiu que sigui. Val? Per tant, bueno, doncs, tot això és el que hem de també tenir-ho en compte i com a professionals anem acompanyant tant a les empreses com a les persones que hi vulguin accedir. Per tant, fem una tasca d'informació i d'assessorament brutal a les empreses perquè entenguin de què... O sigui, primer que entenguin que el valor és la diversitat i que si necessiten contractar a una persona, si té una discapacitat, un diagnòstic X, si és pèl roja, home o dona o qualsevol altre ítem, és total i absolutament secundari. Al final, tu estàs buscant una persona que pugui fer una feina i que tingui uns talents per poder-ho fer, unes competències concretes per fer-les. I això s'aplica a tots els sectors. Vull dir que moltes vegades sempre pensem que les persones amb talent han d'ocupar uns supercàrrecs, però ser... Tenir talent per fer la teva feina, això s'aplica a totes les ocupacions, a totes. I això també ens ho hem de creure, com a persones treballadores. Val? I a partir d'aquí doncs, anem treballant amb l'empresa. Quines necessitats tenen, com gestionen les ofertes, sobretot com fan els processos de selecció, perquè moltes vegades no són accessibles i, per tant, les persones que tenen, per exemple, dificultats de parla, si els hi posen a fer una dinàmica de grup on hagi d'estar parlant amb 15 persones més, doncs la prova no sortirà prou bé, val? Perquè no trobarà el seu espai per parlar-hi, perquè hi costarà, perquè els altres no tindran paciència, segurament el taparan, etcètera, etcètera. No? Aleshores, totes aquestes coses són les que també hem de fer conscient a l'empresa que està perdent talent pel seu equip de treball perquè no ho està fent bé. Val? Us deia, fem diferents, tots ens subvencionem per projectes públics i privats. Per tant, quin és el problema que tenim amb això o la dificultat? Que sempre estem depenent d'unes condicions que posa unes administracions o uns finançadors. Per tant, és qui decideix qui entra, qui no entra, què farem, què no farem. Val?
però després tenim un context que està marcat per sindicats, per empreses, pels centres formatius, pels serveis pròpiament d'inclusió laboral, i la persona, com dèiem, no està sola, viu amb famílies, o té un entorn familiar, té amistats, que també diuen i opinen, no?, sobre com ha de ser i què és el que ha de fer. No? Per tant, què ens trobem? Que és un sistema on la persona al final està com al final de tot, a la cua de tot. No? Quan al final la persona el que és d'estar al centre, val? I ha d'estar al centre de tothom. És a dir, l'important és que la persona pugui decidir què és el que vol, quan ho vol i de quina manera. Això no vol dir que sigui la carta als Reis i que tot serà possible, però sí que ha de fer alçar la seva veu, val? Perquè si no les coses no canviaran, val? I si no ens deixarem emportar per el que els altres vulguin i pensin que hauria de ser, quan no és així. Val? Per tant, també la Gemma també ha comentat algun de les preguntes que solen aparèixer, no? És on em puc informar, de què puc treballar, què podré treballar, no podré treballar, de què, com... No? I totes aquestes coses no són preguntes fàcils de respondre, no hi ha respostes encertades ni errònies, val? És a dir, ens hem de donar permís a nosaltres mateixes per no tenir respostes en un moment donat, no passa res. No passa res si no ho sabem. No passa res si canviem d'opinió. Tampoc passa res. Però l'important és això, no? que ens puguem donar aquest temps per anar pensant-nos a nosaltres mateixes. No? És a dir, doncs, anem a veure cap a on i fins a on. I si en un moment és un no, doncs és un no. I no passa res. Val? Ja arribarem a un sí. Ja arribarem a fer-ho d'una altra manera. Val? També no, la doctora també comentava, no, que hi havia pacients que comentaven doncs això, no, que si el metge o la metgessa m'ha de dir de què puc treballar o com ho haig de fer o fins a on. No? O l'empresa em diu que com que tinc un diagnòstic X o una afectació X, doncs ja no puc fer la feina i haig de canviar. Que si no treballo sembla que estigui inferior perquè tothom treballa i, ostres, és no, què faré? Soc un jubilat o una jubilada? Vull dir, són molts dubtes i moltes idees que van sortint, no? Hem de tenir en compte que tu ets qui ha de decidir. Punto uno. O sigui, qui viu la teva vida ets tu. Val? Després, els equips mèdics et poden assessorar en qüestions de salut, però probablement no en temes laborals. Val? Per què? Bueno, doncs perquè no són advocats, no són psicòlegs, no són de relacions laborals, no són etcètera, etcètera, i no són especialistes en aquest àmbit. No? És a dir, igual que els especialistes en inserció laboral, tampoc ens posarem en temes de neuropsicologia perquè no en tenim ni idea. No? És a dir que, per tant, doncs, esperar que només un professional et digui com has de fer les coses, això estàs enfocant el tema de manera equivocada. Val? Centra't en tu i vés a l'especialista que toqui. Si és una qüestió de salut, vés al metge. Si és una qüestió laboral, vés als equips d'assessorament laboral. Val? Després, l'empresa no pot obligar-te de manera unilateral a fer un canvi de feina. Val? Si ho ha de fer, si ho vol fer, ha de seguir uns procediments legals que ja estan contemplats. Que també és veritat que se'ls salten a la torera. Eh? Val? Vull dir, no ens enganyarem. Val? Però existeixen. Ho dic perquè això moltes vegades ens dona peu a després poder fer denúncies per errades en els procediments. I aleshores l'empresa o bé t'ha de readmetre o bé t'ha d'indemnitzar. Que tampoc és la solució perquè també són processos molt dolorosos, costosos i tal. Però bueno, que sí que ho sapiguem, que no pot ser que tu arribis a treballar demà i et diguin, mira, como me dijiste ayer que tienes un diagnóstico de esclerosis múltiple, pues ya no vas a hacer esto, ahora vas a hacer lo otro y listo. Como, esto no va así. Val? Això no va així. Val? Per tant, doncs, s'han de seguir aquests circuits que ja estan, no? Legalment ja estan reconeguts. Val? El fet de tenir el certificat de discapacitat, com deia la Gemma, et dona accés a algunes prestacions, alguns serveis. Per tant, et pot donar accés als llocs de feines que estan reservats per persones amb discapacitat. Val? Això no vol dir que sempre haguem d'anar a centres especials de treball.
El que vol dir és que la decisió és teva, que pots optar o no a aquest tipus d'empreses i que pots optar o no a places reservades que hi hagin, per exemple, per accés a l'administració pública, m'invento. Com dèiem, no? És a dir, tenim moltes pors als éssers humans, a tot allò que no coneixem, sempre jutgem allò que no coneguem, val? Sempre ens treu de bueno, ens surt com urticària, no? Gairebé. Però sempre hem de tenir en compte que si l'empresa t'està discriminant, o algú de l'empresa en concret, tu pots presentar una denúncia a inspecció de treball, que és gratuït, que no necessitaràs res, val? De fet, està fins i tot la denúncia anònima, val? Vull dir que tu posaràs el teu nom i el cognom per si necessita contacte amb tu perquè per fer-te alguna consulta i aclarir temes, però que no es farà públic el teu nom i aleshores serà la inspecció de treball qui vagi directament a esbrinar què és el que està passant i a fer la investigació. Per tant, tu quedaràs totalment aliè o aliena a aquesta situació. Val? Que no normalitzem les coses, sisplau, perquè moltes vegades sembla que fins i tot normalitzem. No, si ens han vulnerat un dret, l'hem de defensar. Han costat anys aconseguir determinats drets com perquè ara doncs els normalitzem i sembla que no passi res, no? Val, per tant, doncs, és això. No ens oblidem que tenim dret a això, en igualtat de tracte, de consideració, que hem de poder accedir a qualsevol tipus de feina. Val? És a dir, que d'entrada no ens poden dir com tens un diagnòstic d'esclerosi múltiple i només pots treballar de conserge. M'invento. Val? No, no, tu pots escollir la feina que vulguis. Una altra cosa és si després necessitaràs alguna adaptació o no, tècnica, funcional, no? És a dir, que t'adaptin alguna tasca concreta, que et posin una adaptació tècnica, jo què sé, del teclat, de la cadira, de la taula d'una alçada o inclinació, etcètera, etcètera. Val? Això és un altre tema i són drets que tu tens. Val? Tenim dret a cobrar el mateix que la resta de persones, és a dir, igualtat de feina, igual salari. Això és claríssim. Val? Tenim dret també a la promoció laboral, és a dir, que puguem fer carrera dins de l'empresa. Val? I també la conciliació, que això, per les persones sobretot que tenen qualsevol diagnòstic crònic, de qualsevol malaltia crònica, és molt important. Eh? Vull dir, està emparat a la llei, doncs això, no? Condicions especials i específiques per temes de conciliació, per poder anar a metges, per fer acompanyaments doncs això, no? de persones que tinguis a càrrec, etcètera, etcètera. I sobretot el respecte a la dignitat, que això té a veure també amb temes d'assetjament en els llocs de feina. Val? Que moltes vegades ens oblidem, sobretot a nivell judicial i tal, ens oblidem moltes vegades que les persones amb discapacitat doncs, també puguen ser assetjades. Val? I això tampoc és normal. Val? No ho hem de normalitzar. Val? Ni tan sols el ai, és que esta xica és tan mona, és que és tan cuqui, és que és tan... Vull dir que tots aquests tipus de comentaris moltes vegades tenen un rerefons molt lleig. Molt lleig. Val? Epa. Vale, aquí us he deixat doncs, alguns recursos que ara no posarem, vale? Però és això, no? Són diferents testimonis de diferents dones, sobretot dones que tenen diferents tipus de diagnòstics i tal, que expliquen doncs, com això, no? com s'han sentit en entorns laborals, en entorns mèdics, això, no? Perquè bueno, doncs això, perquè també ens sentim totes més acompanyades, no? Vull dir que això també sempre és reconfortant i veure com ho enfrontem. Vale? Us he posat aquí també algun de les avantatges o dels requisits que ens poden demanar per poder accedir a determinats serveis i necessitem obligatòriament el certificat de discapacitat. Vale? Per exemple, no? Si una empresa es vol bonificar la contractació d'una persona que tingui un diagnòstic d'esclerosi múltiple, doncs inevitablement la persona ha de tenir el certificat de discapacitat. Val? No és obligatori que la persona tramiti el certificat de discapacitat, però sí que hem de saber que si vols accedir a determinats serveis, doncs és possible que no puguis accedir-hi si no el tens. Val? Per tant, és aquesta trampa burocràtica. No? És a dir, no és obligatori, però si vols això ho has de fer. És com, pues no sé jo si esto me convence. No? Vull dir que són aquests sistemes una mica perversos, la veritat. Val? Els teniu aquí llistats, n'hi ha molts més, eh? Però bé, bueno,
Us he deixat al final l'enllaç de concretament cabal a la web de la Generalitat, on està més catalogat per diferents àmbits, està en l'àmbit laboral i estan tots allà recollits, per mirar-ho amb tranquil·litat. Perquè també és interessant veure no només els laborals, sinó també els formatius, perquè formació i entorn laboral van de la mà. Vull dir que serà difícil que puguem avançar en un entorn laboral si no ens hem format prèviament i no estem en aquesta millora contínua. Vale? Aquí és un altre testimoni, molt interessant, surt concretament una noia, una dona amb esclerosi múltiple en aquest testimoni, que a més bueno, té un alt càrrec en una empresa i explica molt bé el què li va suposar aquest diagnòstic en la seva carrera professional. Perquè abans de diagnòstic hi havia una projecció, tenia una projecció dins de l'empresa que bueno, després del diagnòstic doncs, va canviar completament. Per tant, bueno, és interessant com ja ho explica també. Per tant, per on hem de començar al final? No? Doncs, primer, el més important, un tema d'identitat. Qui sóc ara? Què vull per mi? I com puc aprofitar totes les meves experiències vitals? Totes i cadascuna d'elles, perquè aprenem de tot arreu i de tot allò que fem. Val? I tot allò suma. Val? Per tant, hem de posar en valor tot això també. Val? I hem de prendre decisions. Val? Per exemple, quina és la meva predisposició per fer canvis? Val? Perquè al final, com també hem explicat, no? que hi ha una part de nosaltres doncs, de somni, de projecció, d'idea que teníem per nosaltres mateixes, doncs, que no serà possible o no serà possible tal com l'havíem imaginat i, per tant, doncs, hem de veure com això ho reconvertim. No? Molt important també veure quina disponibilitat tinc per fer aquest procés de canvi i de replantejar-me, perquè també és veritat que de vegades hi ha una necessitat econòmica important que fa que no ens puguem donar el temps necessari per prendre les nostres decisions i fer tota aquesta part més reflexiva i més profunda, no? Sinó que necessito pagar el lloguer, o necessito pagar la llum, o necessito pagar el que sigui, no? I bueno, doncs tot això doncs, també hem de veure aquest equilibri com ho fem, no? Important també que ens plantegem si puc o vull les dues coses, fer-ho sola o sola. Que hi ha persones que també diuen que ho volen fer per la seva compte i ja està, no? No passaria res, però això és un tema que t'has de plantejar. ¿Vale? I sobretot, què necessitaré dels altres, dels agents que estiguin implicats? Què necessito d'empreses? Què necessito de sindicats? Si estic o no treballant quan en el moment que arriba diagnòstic? Què necessitaré de centres formatius si estava estudiant? Etcètera, etcètera, etcètera. ¿Vale? És a dir, què necessitaré de tot plegat? ¿Vale? Tinguem una mirada ampla amb això. ¿Vale? No ens oblidem que la inclusió genera inclusió. Si ens quedem a casa tancats o tancades, fem-nos més les coses que ens siguin còmodes, quan ens sentim allà en el nostre petit refugi, no aconseguirem res. No aconseguirem anar al cine i que el cine doncs, tingui en compte les nostres necessitats. Algo tan simple com això. ¿Vale? Perquè no hi haurà, perquè sempre ens diran és que no viene nadie, és que no hi ha nadie que quiera venir, és que nadie l'utilitza. Vale, per tant, això no serà possible. Vale? Doncs res, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Mireia. Bueno, jo t'agraeixo la presentació perquè després de les intervencions de la Gemma i la Marta, jo crec que ens havíem quedat amb una visió força negativa de tot plegat. Noi, a mi m'has animat molt, eh? És a dir, ostres, no, pues sí, les estadístiques són horroroses, però no, que és veritat que amb informació i amb ajuda, amb assessorament, bueno, doncs és possible no, acabar integrant la gent en l'àmbit laboral. M'agrada molt quan has dit, és tan fàcil com trucar per telèfon. No, és veritat, perquè a vegades és, què faig ara, no? Què deia abans, no? Què faig ara? Pues és tan fàcil com truca, demana una hora amb algú que t'assessori, ja està, no és tan complicat, això ho podem fer perfectament, no? I la veritat és que has transmès una visió superpositiva del que podem fer, no? Llavors jo t'ho agraeixo moltíssim, no? Que a vegades quan escoltes això i dius, ostres, el meu futur és molt negre, no? Quan escoltes algú, bueno, sí, és negre, però no vol dir que no puguem fer res, no? Hi ha moltes coses amb les que podem avançar.
I aquesta perspectiva que has agafat, no, de que en el centre de tot està la pròpia persona afectada, no? M'agrada molt que hagis empoderat, no, les persones amb esclerosi múltiple en fer canvis, no, i en decidir, que jo crec que són aquests mites, no, que dius, que moltes vegades pues, tenim la visió de ja està, ja no podré treballar més, no, no fer res més, no. Hi ha molt camí darrere, hi ha molta feina per fer, simplement és començar a caminar. Sí, sí, sí. Moltes gràcies. Vosaltres. Perfecte. I com que no, seguim sense tenir preguntes al chat, doncs seguim avançant, no? Llavors, dono pas a l'Anna Castro, no? Que és una persona afectada per esclerosi múltiple, i jo crec que, Anna, també nos podràs, no? Que nos des tu visió com a persona afectada de com ho has vivido tu i què processos has tenido, crec que és superinteressant. Bueno, te cedo la palabra. Vale, gracias. Y gracias por invitarme. Yo, bueno, ahora ya hace 3 años que no estoy trabajando. Y muchas de las cosas que habéis estado explicando me resuenan y son problemas con los que me he encontrado. Quiero decir que a nivel social sí que no he tenido problema, porque sí que he tenido siempre una red familiar y social muy importante. Antes del diagnóstico, después, por lo tanto, pero sí que siempre que hablo sobre este tema digo que no sé si tiene que venir de la administración o del ámbito sanitario de dónde, pero después del diagnóstico hay un vacío emocional y psicológico bastante importante. Te lo sueltan y ahí te quedas, ¿no? Y no sabes qué hacer. Pero bueno, en el ámbito laboral, claro, yo cuando me diagnosticaron, va a ser 16 años, tenía un restaurante. Y bueno, por motivos que no tienen nada que ver con el diagnóstico, lo acabé dejando. Y claro, luego me planteaba, y bueno, ¿qué puedo hacer si no he acabado los estudios? Quiero ganar un sueldo que esté bien, que me permita vivir. Y pensé, bueno, pues conductor de autobús. Y no, la verdad es que fue muy sencillo porque, bueno, quiero decir antes de esto que con mi neurólogo hablé de la posibilidad de la discapacidad, sí, porque claro, toda la información que me llegaba era de una enfermedad muy incapacitante, aunque yo me encontraba bien, estaba bien de todas mis capacidades, la verdad es que no me quedaron secuelas al principio, pero bueno, toda la información que me llegaba era de incapacidad. Y me dijo que yo estaba muy bien y que podía hacer cualquier trabajo que yo quisiese. Y pensé, bueno, pues este, ¿no? Es así, en el ámbito género no se encuentra la diferencia. Y eso hice. Lo único que necesité fue un certificado de mi neurólogo conforme estaba capacitada para llevar un vehículo grande. Y me he estado dedicando a eso durante 13 años. Hasta sí que es verdad que las bajas son bastante recurrentes porque siempre hay cosas como no resueltas, no sabes de dónde te vienen, se te adormece un brazo, la depresión es un clásico, estás bajo de moral, eso es muy habitual. Hasta que ya hice durante 13 años no hice brote y ya hice uno que me afectó bastante a las piernas y ahí ya me dijeron que nada. Que ya dejaba de trabajar y, bueno, que no me podía dedicar a eso. Sí que es verdad que en un principio me dio una incapacidad total. Y bueno, no me veo reflejada en lo de que afecte a mi autoestima, porque he dejado de trabajar, pero me he puesto a estudiar. Con lo que no había hecho con 20, sí que es verdad que todo el tema cognitivo me... Bueno, es un hándicap. Pero tengo todo el tiempo del mundo. Así que, y ahora hago eso. Ahora sí que es verdad que tengo la incapacidad absoluta. La sigo luchando porque la jueza me la otorgó, pero la administración se lo está pensando todavía. Y poco más. Sí que también, porque yo estaba en una empresa grande, estaba en TMB como conductora de autobús. Y todo el servicio médico de TMB sí que sabía de mi enfermedad. Y no le suponía ningún problema porque yo presentaba todos los informes que me pedían.
pero luego todo lo que son las cocheras, mis jefes más directos, ninguno sabía que yo tenía esclerosis múltiple, ni bueno, que tenía enfermedad crónica, ni nada, era una trabajadora más. ¿Qué cogió a la baja? Pues tú sabrás por qué la has cogido. Tampoco era algo así como... No era un trato así muy de tú a tú. Bueno, es lo que tienen las empresas grandes, para lo bueno y para lo malo. Pero, bueno, mi aportación en el mundo laboral es que es esa. No me ha ido mal del todo, la verdad. Cuando decidí dedicarme a lo que quería, no tuve ningún problema. Ahora no trabajo y, bueno, ha sido un cambio de chip, pero personal. Y bien, es que no sé. Si tenéis alguna pregunta... Yo sí que quería decirte, ¿no? Es verdad que hemos hablado de la disminución de la autoestima, ¿no? Cuando uno deja de trabajar, pero está muy bien esta otra versión que dices tú, ¿no? Yo no me siento reflejada y eso es lo bueno, ¿no? De no vamos a cambiar el diagnóstico, lo tenemos, ¿no? Pero es importante ver qué cosas positivas puedo sacar de ese diagnóstico, ¿no? Y el hecho de decir, bueno, pues ahora puedo dedicarme a hacer cosas que quizá antes no podía hacer, porque tenía que dedicarme a trabajar, ¿no? Entonces, claro, eso nos ayuda mucho a nivel del estado de ánimo, ¿no? Porque es, no, seguro que si dejo de trabajar me voy a deprimir. No, siempre y cuando tengas esa capacidad, ¿no? De bueno, lo que llamamos la resiliencia, ¿no? De, bueno, esto no lo puedo hacer, pero ¿qué puedo hacer a partir de ahora, ¿no? Y focalizarte en aquello que sí que puedes hacer y que llene ese vacío del ámbito laboral. Sí, yo creo que, bueno, que claro, tú tienes todo el poder de darle la vuelta a eso, pero el sentirte acompañado y arropado ya te lo potencia al máximo. Por lo menos es que es mi caso. No puedo decir otra cosa, pero sí. Mire, ella se ríe. En tu caso, Ana, ¿fuiste a algún sitio para que te asesoraran esto a nivel laboral? ¿O te espabilaste tú? Es que tampoco sentí esa necesidad. Y mira que a vosotros os conozco de hace muchísimo. Pero no sentí esa necesidad. La que me dijo lo de la discapacidad fue mi doctora de cabecera, porque me planteó algo así como llevas ya muchos años diagnosticada, deberías pedirla para que si algún día te pasa algo ya estés, bueno, tengas un camino andado. Y lo hice por eso. Y pedí cita y es que vino todo a la vez. Vino el dejar de trabajar, vino que me visitasen de lo de la Generalitat y fue toda la vez. Pero no he pedido... Es que es lo que digo, al querer trabajar y encontrar y bla, pues no tienes necesidad, no buscas. O esa es mi conclusión. Eso sería lo ideal, Ana, la situación sería lo ideal, ¿no? Que no tuviera que existir ECOM, ¿no? Para asesorar a la gente, que no tuviera que existir AVAN para dar este soporte, ¿no? Pero claro, es verdad que lamentablemente pues hay gente que no tiene esa capacidad de tirar para adelante y, bueno, tienen que saber que hay solución, que se puede pedir ayuda. Sí, no, hombre, la verdad es que vosotros hacéis una labor, tanto AVAN como ECOM, hacéis una labor... Iba a decir algo. No te preocupes, no nos ve nadie. Vale, tenemos una. Hay una pregunta. Mira, nos pregunta Ruth si la empresa tiene que adaptar el puesto de trabajo a una persona con diagnóstico, si es fácil conseguirlo, ¿dónde nos podemos asesorar? Porque está más para tú, ¿no, Mireia? Sí, entiendo, me veo identificada en esta pregunta. A ver, la empresa legalmente tiene la obligación de adaptar hasta donde sea razonable hacerlo. Entonces, así es como está redactado. ¿Esto qué quiere decir? Que es como una trampita,
¿Vale? ¿Por qué? Porque simplemente si demuestra que no es razonable o está más allá de las posibilidades de la empresa el poder adaptar ese puesto de trabajo, sea lo que sea, ¿eh? Sea necesidad de una rampa, le digo por ir a algo que todos tenemos como muy en mente, ¿no? Si es necesidad de una rampa o si es necesidad de cambiarme la silla, ¿vale? Si demuestra y justifica muy bien que no pueden hacerse cargo de esa modificación, no lo van a hacer. ¿Vale? Se puede luchar, ¿vale? Se puede luchar y se lucha, de hecho, ¿vale? Por lo que decimos, te luchas por ti y por todos los demás, porque al final cada batalla que se gana para todos. Es decir, que esto también es importante, ¿no? Que muchas veces, bueno, pues eso, ¿no? Cuesta y no siempre tenemos las ganas ni las energías de estar como reivindicándonos, ¿no? Constantemente. Con lo cual también es importante, ¿no? Que haya momentos en los que otra persona pueda coger el relevo, ¿no? y alzar la voz por cuando tú estás un poco, pues eso, ¿no? en momentos más bajitos, ¿no? que también los hay y no pasa nada, ¿no? Pero bueno, eso, legalmente es ajustes razonables, así, y ya os digo que no definen ajuste razonable en ningún sitio, ¿eh? Digo, pues lo hemos buscado intensamente y no está. No está. ¿Vale? También es verdad que están las ayudas PUA, por ejemplo, que son las de ADEPT, ¿no? Que aquí Gemma seguro que tiene muchísima más información, ¿no? Que algunas veces es como ir como por la puerta de atrás, ¿no? Es decir, por ejemplo, si yo necesito, vuelvo a clichés, ¿eh? Si necesito un teclado o un ratón adaptado X, ¿no? Pues es obligación de la empresa que me lo dé. Si no me lo da, puedo pedir una ayuda PUA. Que me compro el teclado y el ratón que necesito. Ahora, el teclado y el ratón se vienen conmigo a todos lados, porque el ratón es mío y la ayuda me la han concedido a mí, no es de la empresa. Esto es muy importante. Però és trist, no?, que haguem d'arribar així, és a dir, hosti, si l'empresa no m'ho posa, m'espavilo jo per poder seguir mantenint el meu lloc de feina, eh? Sí, hi ha històries molt, molt lletges, eh? Vull dir, nosaltres tenim persones que l'empresa li ha finalitzat el contracte perquè va haver-hi un moment que necessitava la persona, en comptes d'una cadira, necessitava un tamboret per seure. I l'empresa va dir que això no ho podien assumir. És en plan, però què m'estàs contant? Vull dir, en sèrio? ¿Vale? Que és això, eh? que al final acabem en inspecció de treball tal, i sí, no? I vull dir que al final ho acabes lluitant i li acaben donant la raó, però al final també, bueno, doncs la persona al final diu, doncs mira, és que en una empresa així jo no vull treballar. Ja. Yeah. Perquè clar, si coses tan clar, bàsiques jo... com això, home... Clar, jo crec que aquest és el gran dilema, no? És a dir... L'empresa et diu que no i et fa fora per unes raons que tu després lluites, no? I et donen a tu la raó, no? Però clar, jo penso que l'empresa igual també juga amb això, de dir, és que per molt que guanyi la persona, no voldrà treballar en aquestes situacions, no? Però és com que, ostres, no m'hi vols aquí, llavors, no? Pues juguen amb això i ja desistiré de lluitar per aconseguir-ho, no? Sí, està clar. Però aquí és on la pressió de grup i tal és important també, eh? I aquí és on hem de fer aquesta denúncia pública, no? Perquè al final les empreses venen el producte que sigui, eh? Vull dir que és igual si estàs venent, si és un supermercat o si és la TMB, és igual el que es dediqui a l'empresa. Hi ha una part d'imatge corporativa que és important. Per tant, una empresa no es pot permetre tampoc que se sàpiga que és una empresa, doncs, que deixa de banda a un col·lectiu de persones amb discapacitat i que doncs això, no? Que, i sobretot quan són treballadors o treballadores que ja estaven treballant, desenvolupen X malaltia, com podria ser una esclerosi, i no li adapten el lloc de feina. En sèrio? El teu propi equip que ha donat tot el que ha tingut o el que ha pogut fer durant els seus anys, durant X anys, i després la deixes tirada? Això és molt lleig, eh? És molt dur per la persona, però és molt lleig per l'empresa i li fa molt de mal, si això se sap. Yeah. I aquí tenim molt de poder, eh, les persones. Vull dir, aquí Twitter, saps? Aquí Twitter és poderós. Les xarxes socials també serveixen per a algú, no? Home, i tant. I tant. I tant, i tant. Mira, la Cristina ens fa una pregunta. Diu, aquests grups d'ajuda mútua, on es poden trobar? Com funcionen?
Vale. Gemma, contestes tu o vols que contesti jo? Com tu vulguis. Ah, però parlen de grups d'ajuda mútua. Entenc que, no? La Cristina, entenc que fas la pregunta amb grups d'ajuda d'ajuda mútua de pacients afectats, no? D'esclerosi múltiple. Clar, jo puc parlar des de la versió d'abans, no? O sigui que abans tenim grups de pacients en concret no afectats d'esclerosi múltiple, és a dir, en el seu dia ens vam plantejar, vam estar a punt de crear un grupet de persones afectades d'esclerosi múltiple, que hi ha un grup d'ajuda mútua, el que passa és que al final no hi va haver prou quòrum i es va acabar desfent aquest grup. Però sí que nosaltres estem totalment oberts, és a dir, si a nosaltres ens arriba gent que està interessada en fer un grup d'ajuda mútua, nosaltres n'obrim un sense cap mena de problema. Si tinguéssim només a poques persones, sí que ja tenim grups oberts, poder no específics d'esclerosi múltiple, però sí que tenim grups de persones afectades per altres patologies neurològiques i que sí que tenim grups de gent jove que es reuneixen un cop cada 15 dies i l'objectiu és això, trobar-te amb gent que té dificultats que tot i que no siguin esclerosi múltiple poden ser semblants a les teves, que es troben en situacions a nivell laboral com les que heu comentat tot i no tenir un diagnòstic d'esclerosi múltiple, com més estem veient pacients amb ictus, no? Que no és exactament igual, però és un trencament, no? Bastant brusc a nivell laboral i, bueno, l'experiència és superpositiva, no? De fet, el trobar-se, veure que hi ha gent que té dificultats semblants, el poder exposar lliurement les meves dificultats sense que ningú em jutgi, això és superimportant en els grups i ho agraeixen moltíssim. Per tant, jo sí que us animo, si realment voleu participar en el grup d'ajuda mútua, en concret, poseu-vos en contacte amb la banca, que és el que conec, no? Segur, desconec si hi ha altres entitats, eh? Per suposo que des de la Fundació Esclerosi Múltiple també deuen tenir grups d'ajuda mútua. Per tant, també es podeu posar en contacte amb ells. Doncs bé, sembla que no tenim més preguntes. Doncs, si us sembla, ho deixaríem aquí. Moltes gràcies a totes per la vostra participació. Ha sigut superinteressant. A mi m'ha obert una altra visió que també a vegades... Jo em veia reflectida, en aquests mites, no?, que deies tu, Mireia, que a vegades pensem, no? No hi ha coses a fer i l'empresa em pot fer fora i ja està i m'he de conformar i realment no és així, no?, que hi ha coses per les que podem lluitar. Així que molt agraïda a totes, Anna, sobretot per tu pròpia experiència, que no sempre és fàcil de contar, no? I... una salida de l'armari. Bueno. Bueno. No, és verdad, eh? De hecho, ahora que está el mediático pop, siempre lo dice, ¿no? Su primera salida del armario fue la de homosexual y la segunda la de esclerosis múltiple. Y le costó más la segunda. Fíjate, ¿eh? Sí, sí. Por eso que eso. Porque además, ¿no? Hay, mi entorno siempre hay mucha gente que no lo sabe, ¿no? Entonces, no por nada, sino por, bueno, tampoco voy con el cartel, ¿no? Exacto. Pero bueno, gracias a vosotros. Por darme la oportunidad de explicar la experiencia. Pues nada, muchas gracias a todas y bueno, nos vemos en otro, en otra situación, en otro entorno. Gracias, Muchas gracias a todos. Venga, adiós. Adiós.